Doncs estem davant de la primera fotografia d'aquest treball, d'aquesta exposició que ha cobert els 365 dies de l'any. I amb què comencem? El dia 1, la gent què fa? Dorm? La ressaca? S'està a casa? Recuperant-se? Doncs no. Aquí estem davant d'un grup d'entusiastes catalans o també estrangers que participen d'aquest acte, mullant-se i fent el denominat primer bany de l'any aquí a la platja de la Barceloneta. Dels llocs que jo conec, altres vegades ja m'ha tocat cobrir-ho, aquí a la Barceloneta, convocats per la Natació Barceloneta, doncs a partir del migdia, a les 12, les convoca la gent per començar una mica l'any, aquest any amb bons propòsits, amb noves il·lusions, amb nous objectius, doncs fent un bany de, bé, el millor netejador de la ressaca que portem del cap d'any, o el millor també per començar el dia doncs ja enxufats, no? El dia i l'any enxufats. Sempre acabes mullant les sabatilles, les sabates, els pantalons, i aquest any sent previsor i participant una miqueta més amb més entusiasme del bany, ja vaig optar per anar descalç i amb banyador i ficar-me molt més al damunt de la gent que estava celebrant. I la veritat és que m'agrada això, l'espontaneïtat de la gent que es tira a l'aigua, s'esquitxa, somriu, fa bromes i torna a nedar, torna a sortir, tira els companys. Jo crec que és una bona manera de començar l'any, i una mica aquesta la finalitat, no? Començar amb aquest punt d'il·lusió i de trempera per l'any que comença.